Problemes no n'hem tingut, oi que no? Però, a veure, els problemes que podíem tenir és al principi, esclar. Les costums de cada Les persona. costums, sí. Per exemple, ell A pot casa tenir... teva fas les coses d'una manera diferent, aquí veus que Clar, cadascú les fa d'una manera, no? Però són coses superficials que després ho canvies i... això mateix. Són la Montserrat i el David. Viuen junts des de fa 4 anys, però ni són família ni es coneixien de res. Es van posar en contacte a través d'un programa de convivència entre persones grans i estudiants. No els costa diners a cap dels dos i es porten bé. La Montserrat reconeix que les persones grans no són fàcils. I quan tu deixes un coixí, aquell coixí l'has deixat d'aquella manera. I ve a seure, si jo un dia li deia al David, quants anys fa que estàs aquí, el David? I em sembla que em va dir 3. Dic, doncs 3 anys que poso aquest coixí cada vegada que marxes en aquell lloc. És veritat, nosaltres som així. Però com a totes les cases hi ha regles. El David no pot tornar més tard de 2:15 i només pot marxar un dia a la setmana a dormir fora. La Montserrat, però, és flexible. Home, si sortís cada dia o 2 dies a la setmana, poder tampoc. Però si vols sortir un dia a la setmana, tampoc passa res. Un cop al mes. O un cop... Jo, si vol sortir un dia a la setmana, que surti. Perquè, esclar, jo també he sigut jove, també m'haguera empipat molt que a casa meva no m'haguessin deixat fer moltes coses que sí, que me les deixaven fer. La Montserrat no té cap queixa. El David li despenja les cortines i li dona classes d'informàtica. Ell, per la seva banda, respecta les regles. També l'objectiu és de que tu donis també companyia, no? Que hi hagi una convivència, no que tu vinguis aquí a... Tens una habitació gratis i faig la meva vida i deixo estar l'altra persona, no? A Catalunya hi ha gairebé 300 parelles en aquest programa. Els joves no paguen res i reben uns 500 euros anuals. Els avis, en canvi, tenen un ajut de 100 euros per les despeses de casa. A Barcelona, on llogar una habitació costa 380 euros de mitjana, aquesta convivència pot ser una bona opció per a molts. Estaria tot ple d'arbres i de coses. Ah, està gravant.